Hola, amics i amigues. Avui tenim una super missió. Avui intentem maximitzar l'eixida, m'enduc els meus xiquets per a que es pegui el sol i l'aire i tinc dos objectius. Primer, aconseguir mascaretes i aprofitarem, com viu propet, i visitarem a la meva sogra, a la iaia, perquè xiquets la veguen i la dona des de lluny, encara que siga, s'alegra una miqueta i jo faig punts i quede bé a la meva sogra. Espereu-vos així. Vale, ai, molt bé. Així com la que és que duc està ja des de que va començar tot. Ja no sé què més netejar-la. Moltes gràcies. Adeu. Papá, Què passa, fill? es que se me empañan las ulleres. Ja, això és un rotllo, però no t'ho toques, no t'ho pots tocar. No? Marcel, tenim que lluitar contra el coronavirus. Aguanteu un poquet. Te l'has llevat? Sí. Però per què te l'has llevat? M'ha costat un pavo, tio. I la dus en la màquina. Sí, ¿cómo es que la dudas? ¿Qué? Això serà difícil, eh? No, com vols dur-la, com? Així no. I ara ja, missió a la sogra, ben protegits, encara que a mi, més que el coronavirus, a mi el que em fa por, el que més m'agòbia és la policia dels balcons. Estan de haters en els balcons. Diguen, mira ese, ¿dónde va? Con sus hijos. Ara va, xiquets, que ja arribem. Ho farem rapidet, eh? Mira, ja està ahí. I és que com si mos haguera volat. La vegueu a la iaia? Ai, que plorarà. Mira, la sogra està ahí i una veïna. Y antes que me diga que yo estaba más gordo. Yo no estoy más gordo. Que yo no estoy más gordo. Ah, los niños. Claro, no salen, ¿no? Sí, soy Legia Man. Es muy graciosa, vamos a sogra. Ya te voy a montón. Ah, espera, que están tocando el teléfono. Bueno, pues si va a agarrar el teléfono ahora ya, mos passa l'hora. Aquesta dona, quan se posa a xerrar, com és forastera, és latinoamericana, la meva sogra, i xerra molt. Tu te creus que venim així a veure la veïna? Tu te creus que venim així a veure la meva sogra i li sona el telèfon i es fica a xerrar? En ella? No m'estranya, si és que... Bueno, hasta luego, adeu, Están votando. Què? Dios! Hem estat 3 hores així, ja veureu, 3 hores diguem-nos adeu. De veres, i m'encanta esta cosa mediterrània que mos ha pegat ara tots des del coronavirus. En ple centre de València, la gent pegant-mos crides dels balcons, com si foren tres de poble. Mira-la, encosta allí. Encosta allí. Dios! Bé, doncs ara anirem un poc ahí a un carreró que coneguem, nosaltres, a pegar 4 balonaes. Anem a jugar a futbol ara un poquet, que... Tinc caca. Tanta ganes de fer caca ara, no pots aguantar? És que tu te creus que ara, és que... Ai, de veritat. En fi, amics, ens veiem demà. A ningú que li passi. Ara ganes de cagar, ara correguents a casa a cagar. La caguera que han mogut per així, i ara per la caguera, per l'altra, tornant a casa. En fi, amics i amigues, fins demà. Cuideu-vos,